Els poemes que llegirem ara en Nil i jo estan extrets d'aquest llibre UO, amb 30 poetes per la llibertat. Lluita i deliri. Volíem votar. Ens van donar una pedra. Volíem votar. Ens van tallar els arbres. Volíem votar. Ens van anusar els dits. Volíem votar. Ens van assecar els mars. Volíem votar. Ens van trencar la veu. Volíem votar. Ens van anusar els desitjos. Volíem votar. Ens van desfer el cel. Volíem votar. I van votar sense dits, sense peus, sense mans, sense veu, sense aire, sense aigua, sense sol. I van votar. Van votar. I van trencar dits. I plovia. I estava prohibit l'aire. I tenien la mar. Esclatam amb el bram i la fúria. Xocs de sang seguirem dempeus. La llibertat ens aclimata, perquè ja tenim la certesa de tots els cops, de tots els menyspreus. La pluja de persones omplint els carrers caurà com ciment enfebrat de raó.